Som la classe dels periodistes. Hem buscat informació dels periodistes. I hem elaborat un projecte dels periodistes. Conversem sobre la notícia que volem crear. Preparem les entrevistes per equips. Assagem les entrevistes a la classe. Realitzem les entrevistes i les gravacions. Gravem amb el croma. Editem el vídeo amb l'ordinador. Difonem el vídeo al blog de l'escola.